Evangeli segons Lluc, capítol 12, versos del 1 al 15. S'aglomerava entorn de Jesús, la gent a milers, de manera que es trepitjaven els uns als altres. Llavors, Jesús es posà a dir als seus deixebles: primer de tot aneu en compte amb el llevat dels fariseus, és a dir, la hipocresia. Tot això que ara és velat serà revelat, i el que és secret serà conegut. Per això, tot allò que haureu dit a la fosca se sentirà a plena llum, i allò que haureu enraonat a cau d'orella en el rebost ho proclamaran dalt dels terrats. Sí, us ho dic a vosaltres, amics meus, que la por no us faci fugir d'aquells que poden matar el cos i després d'això no poden fer-hi res més. Jo us explicaré qui heu de témer. Temeu aquell que després de matar té autoritat per llançar a l'infern. Sí, us ho asseguro, és aquest el qui heu de témer. Oi que es venen 5 pardals per 4 xavos? Tanmateix, ni un d'ells no passa desapercebut als ulls de Déu. Si fins als cabells del vostre cap són tots comptats, no tingueu por. Vosaltres valeu més que tot un esbart de pardals. Us ho asseguro, el qui tregui la cara per mi davant la gent, també el Fill de l'Home la traurà per ell davant els àngels de Déu. I el qui s'haurà desentès de mi davant la gent, jo me'n desentendré davant els àngels de Déu. Tot aquell que malparli del Fill de l'Home serà perdonat. Ara, el qui haurà blasfemat contra l'Esperit Sant no tindrà perdó. Quan us portaran a les sinagogues, als magistrats i a les autoritats, no us capfiqueu pensant com o de què us defensareu o què direu, perquè l'Esperit Sant us ensenyarà en aquell precís moment allò que haureu de dir. Un del públic li va dir: «Mestre, digues al meu germà que reparteixi amb mi l'herència». Però Jesús li va respondre: «Home, qui m'ha posat sobre vosaltres per fer de jutge o de malmesó?» I els afegí encara: «Compte, guardeu-vos de tot afany de tenir més, perquè per molt que a un li sobrin les propietats, no li garanteixen pas la vida.